El meu nom és Josep Usall, sóc el director del Servei Tècnic de Postcollita de l'IRTE i aquest servei naix per iniciativa de l'IRTE però per demanda del sector hortofrutícola de la nostra zona amb l'objectiu fonamental d'assessorar i ajudar les empreses de postcollita amb el maneig de la seva fruita. En aquest servei fonamentalment està estructurat en quatre grans serveis. El primer servei és el de l'assessoria amb el maneig de la fruita, tant en assessoria en el moment de la collita com amb el maneig postcollita, amb els sistemes de tractament que s'han de realitzar, els productes més interessants, els ajudem amb el tema de neteja i desinfecció, etc. És a dir, seria una assessoria general amb tot el maneig, des de la collita fins que la fruita surt de la càmera. Un segon bloc és la implantació dels sistemes de qualitat. Els ajudem a implantar des de la BRC, la EurepGAP, la ISO, etc., de tots els sistemes de qualitat més internacionalment reconeguts. El tercer bloc de serveis són els estudis que realitzem de forma molt específica per les empreses, des d'estudis des de trencament de la cadena del fred o nous productes que es vulguin aplicar, etc. I un quart bloc és el tema de formació i realitzem cursos de formació específics per a les empreses que així ens ho demanen. En aquests moments estem treballant en quatre diferents ubicacions, som 10 tècnics i estem ubicats a Lleida, que seria la seu central, tenim una altra seu a Girona, una tercera seu a la zona de Saragossa, que donem servei a tota la zona d'Aragó, Navarra i La Rioja, i una quarta seu ubicada al sud de Portugal, que dona servei a Portugal i a la zona del sud de l'estat espanyol. En aquests moments tenim més de 100 clients, la majoria són centrals hortofrutícoles, cooperatives i empreses privades, però també tenim clients que són empreses d'agroquímics i altres empreses auxiliars que d'alguna forma els interessa alguns estudis o algun tipus d'assessorament. Fruiler és una empresa nascuda en l'any 67, tot i que inaugurada en l'any 70. Va néixer per la necessitat de productors de diferents llocs de Lleida, del voltant de Lleida, de comercialitzar els seus productes, perquè en aquell moment doncs ja la producció ja començava a ser important i ells van veure la necessitat també de tenir unes instal·lacions que s'adaptessin a les seves necessitats comercials d'aquell moment. Tenim una capacitat frigorífica de 42.000 metres cúbics, que traduït a quilos, que és el llenguatge habitual de la zona, serien uns 10 milions de quilos, amb un 70% d'aquesta producció doncs amb atmosfera controlada, el reste amb fred tradicional. Produïm des de nectarines fins a les últimes pomes tardanes, que són les Pink Ladies. I doncs el negoci més important en aquest moment, amb volum i amb diners, és doncs aquesta varietat, és una varietat club d'una altíssima qualitat, que és la Pink Lady, i també és la que més reptes ens ofereix doncs en la seva conservació. Per això la importància de tenir un bon servei postcollita, que és el que ens garanteix de que aquesta poma arribi amb tota la seva qualitat i tota la seva gran aparença doncs, en el consumidor final. Les tasques del Servei Tècnic Postcollita de l'IRTA, les empreses a les que assessorem, podem dividir-les en dos grans blocs. El primer bloc és el bloc que se fa durant el que seria la campanya de fruita, les entrades, en el qual el que procurem és vigilar, inspeccionar tot el que estaria relacionat amb temperatures de fruit, amb estibat de càmeres, amb paràmetres, amb qualitat de fruit a les entrades, a fi i efecte que després, durant la conservació, puguem allargar el màxim possible i puguem assessorar de quin serà el moment òptim d'obertura de cadascuna de les càmeres. El segon bloc seria el bloc que es realitza durant l'hivern, en el qual els ordenadors de les centrals estan connectats mitjançant via mail amb els nostres ordenadors a les oficines de l'IRTA i ens envien diàriament un llistat de paràmetres, de valors mitjos, d'oxígens, de CO2, temps de funcionament i temperatures, a fi i efecte de poder després nosaltres parametritzar si aquests valors són els òptims i poder fer les mesures correctores adequades. En definitiva, les tasques
que desenvolupem a les empreses són sempre d'assessorament, sempre de seguiment, d'inspecció, sempre informant el que seria gerència, el que seria encarregats i frigoristes, de quines són les possibles correccions que s'han de fer per tal de poder aconseguir la millor qualitat al final de la conservació en atmosfera controlada de totes aquestes càmeres. Sempre procurem que tota la informació estigui reflectida en informes, en manuals de recomanacions, en fitxes tècniques i que es pugui fer un seguiment de totes les feines i de tots els controls que s'han realitzat, tant durant la campanya com durant el període en què les càmeres estan tancades en atmosfera controlada.